Dissabte al matí, a la Ciutat Esportiva s'organitza una jornada per a xiquets amb diabetis. Començarà a les 10:30 i es farà un clínic de tennis i futbol. Després de dinar hi haurà una xerrada de Susana Ruiz sobre l'esport extrem i la malaltia. La jornada és gratuïta i els xiquets han d'anar acompanyats dels pares. També dissabte, jornada de tennis de taula. L'equip de categoria superautonòmica s'enfronta al Club Tenis Taula de València. Serà al pavelló a partir de les 4. En bàsquet, el primer equip de la Pobla juga dissabte a les 6 davant el Bàsquet Morvedre. L'hora de començament és a les 6 de la vesprada al pavelló. I diumenge es fa la presentació del Club Bàsquet Pobla, temporada 2014-2015. Serà al pavelló municipal a partir de les 10:45 del matí. Més bàsquet, l'equip de veterans juga a casa este cap de setmana. Ho farà a partir de les 12:30 davant el Grau. Diumenge de matí, nova jornada de pilota a Fallera. Es disputen 10 partides corresponents a la novena jornada. L'anfitriona és la Falla Sant Jaume. Per últim, este cap de setmana hi ha competició d'enganxall indoor de la Comunitat Valenciana. Se celebra al centre hípic La Quadra, a prop del camp de tir. Començarà a les 10:30 del matí. L'organitza l'Associació Cultural Amics del Cavall Camp de Túria, la Federació Hípica de la Comunitat Valenciana i l'Ajuntament.